hem d'acabar amb el maltractament. L'any passat, a Catalunya es van presentar 1.500 i pico, però es van atendre 1.456 denúncies per maltractament de persones majors de 65 anys. El 66% d'elles eren dones. I això no és només que la punta de l'iceberg, perquè la majoria del maltractament no s'està denunciant. Això comença a ser un problema, perquè hi ha maltractament, evidentment, en l'àmbit de la llar, hi ha maltractament masclista, però és que hi ha maltractament institucional. I això és la mancança de polítiques públiques. Per tant, hem de definir quin és el grau de finançament que volem garantir per sostenir aquest pilar del benestar social. Ho hem fet en les pensions, hem de fer-ho amb la resta de serveis públics que necessiten la gent gran per construir un model de societat que encabeixi perfectament aquest 30% a futur de majors de 65 anys sobre la població total. I tenim marges recaptatoris. Encara tenim capacitat d'increment de recaptació fiscal perquè estem bastant per sota de la mitjana de la Unió Europea, al voltant de 60.000 milions d'euros menys que recapta la Unió Europea. Perquè estem denunciant reiteradament que en aquest país no hi ha una crisi intergeneracional. Hi ha una crisi de rendes. I volem traslladar, i sobretot molta gent té moltes ganes, no?, de traslladar per confondre el conjunt de la societat, de que és un problema entre generacions. No? Que per garantir els drets de les persones grans, és a dir, o precaritzem els drets de les persones joves o no podrem accedir per tot, no podem pagar per tot. I no és veritat. És a dir, el sistema de pensions és el clar exemple de que és totalment compatible poder garantir un sistema entre generacions que garanteixen els drets mitjançant la millora de les condicions de vida de les persones joves. A més salari, més cotització, millor garantia de finançar les pensions. Per tant, és totalment relacionat aquesta realitat. Aquí el que tenim nosaltres